I nosaltres diguem, des del bloc, diguem, sí, estic d'acord, perquè necessitem una posició institucional que supere la greu marginació econòmica que patim els valencians. En línia superar el dèficit d'inversió, la renta disponible i el dèficit fiscal. Com ho podem fer això? Nosaltres tenim una proposta plantejada davant les Corts Valencianes i és la constitució d'una comissió que analitza les necessitats del poble valencià en quant a la seva finançació. Que això és bàsic per dos motius. Per al benestar del poble valencià, si no n'hi ha diners no n'hi haurà millora de la sanitat, superar el dèficit de llits hospitalaris que és crònic, les nostres escoles, les nostres infraestructures i per altra banda, si no tenim recursos, la nostra economia es ressentirà. El nostre teixit productiu es ressentirà, perquè no podrem competir en igualtat de condicions amb altres comunitats autònomes i al conjunt d'Europa o del món. Per tant, Partit Popular, abandonen l'estratègia del lío, de la crispació, del conflicte que no ens ha dut a res bo i en aquesta nova etapa, una vegada que n'hi ha un compromís per part del govern central de publicar les balances fiscals, en el debat d'investidura, busquem una posició institucional de Corts Valencianes per a millorar el nostre finançament autonòmic. I això com ho podem fer? A través d'esta comissió i buscant una postura de consens, no de crispació i de lío. En el dossier que vos hem entregat, ahir hi ha unes dades molt clares, molt objectives, no són dades del bloc, que indiquen la trista realitat, la que tenim com a valencians, i per tant una proposta d'acord per a millorar aquesta situació. I a partir d'ahir estem oberts a les vostres preguntes. Sí, és una proposta que ja està tramitada en Junta de Síndics i ara el ple de les Corts s'ha de pronunciar si ho accepta o no. És una comissió parlamentària per a buscar una posició institucional, una posició de consens, en base a que no sigui una proposta de partit en el base al lío i a la crispació, sinó que sigui una postura institucional que vinga a reparar el dèficit fiscal, el dèficit de renta disponible i garantisca les inversions del govern central a la nostra autonomia, com té Andalusia i com té Catalunya. Nosaltres no ho tenim. I és una mà estesa per a buscar un consens del Partit Popular. El Partit Popular, el grup popular que té la majoria en aquesta cambra, ha de decidir si busca una postura de consens o continua fent de la demagogia i del lío la seva batalla. Nosaltres entenem que això seria perjudicial per als nostres interessos, màxime si tenim en compte que no n'hi ha eleccions per davant i que seria bo que els valencians superarem aquesta situació reconeguda pel Partit Popular, així, reconeguda pel Partit Socialista i que vindrà també molt confirmada quan se publiquen en un termini de 2 mesos les balances fiscals del govern central en relació a les comunitats autònomes a nivell territorial. Nosaltres des del bloc hem tingut sempre una postura de búsqueda de consensos en matèria hídrica. Reconeguem que el nostre país té un dèficit hídric important, el 30% del territori valencià està desertificat. Nosaltres estem a favor del trasvase Xúquer-Vinalopó, estem impulsant aquest trasvase, estem a favor del manteniment del trasvase Tajo-Segura, que per desgràcia Partit Popular i PSOE a nivell de Castilla-La Manxa estan en contra, i estem a favor de que recuperen els 430 hectòmetres cúbics que el pacte PP-PSOE va privar als valencians en la Manxa Oriental per a regar latifundio, i en aquests moments sabem que el riu Xúquer acaba de secar el seu pas per la Manxa. Dit tot això, nosaltres volem solucions i no manipulacions. No volem que el tema hídric, que és un tema important, estiga en l'agenda partidista, sinó que el que volem és solucions en matèria d'aigua, i he dit
que el bloc està a favor del trasvase Xúquer-Vinalopó, del trasvase Tajo Segura i la recuperació dels aqüífers. A partir d'ahí, i en funció de la directiva marc i en búsqueda de consensos, perquè és una política d'estat, nosaltres volem que s'ha de garantir l'aigua al poble valencià i els primers que hem de fer els deures som nosaltres. I li faig un emplaçament al senyor Camps. També estem a favor de tot això que he dit, però estem a favor de que Múrcia, la regió de Múrcia, no ens envie l'aigua contaminada del riu Segura. Que parle en el seu amic Valcárcel i que el riu Segura, que entra fet una autèntica claveguera, una autèntica porqueria al territori valencià, que el senyor president de Múrcia faça tot el que ha de fer per a que aquest riu no entre contaminat al territori valencià. No serem una força crispadora ni conflictiva en matèria hídrica. És un problema no només dels valencians, que ho és, sinó del conjunt de la humanitat. Per tant, menys demagogia i més solucions. Perquè li hem de recordar al senyor Camps que manant Aznar 8 anys al govern central i manant ell així, el Partit Popular, senyor Zarrà, no va arribar ni una sola gota d'aigua al poble valencià. Al contrari, 430 hectòmetres cúbics assignats per drets de reg preferencial la sèquia real del Xúquer se'n van anar als latifundistes de Castilla-La Manxa. Per tant, menys demagogia, menys crispació, més solucions i menys manipulacions. Més cosetes? Pues teniu el dossier, els que heu arribat tard ara vos el donarem, però jo crec que el tema està clar. Ja li ho diré al senyor Ferraro, que tenim ahí una dialèctica en quant a refranys, amb diners torrons, i si no tenim diners, pues no tenim diners torrons. Vale, gràcies.